hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. El Parc Natural dels Ports a la Terra Alta ha acollit la jornada sobre ecoturisme universal, que proposa eines pràctiques per a gaudir de la natura de forma inclusiva i amb tots els sentits. Un equip d'experts vinculats a multicapacitats ha elaborat el Llibre Verd, una guia tècnica per a professionals i destinacions que recull un decàleg de propostes, així com les principals eines per al disseny d'experiències universals i la seva comunicació. La vicepresidenta de la marca Terres de l'Ebre del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona, Teresa Mariner, ha afirmat que aquesta guia és un punt d'inflexió per al turisme inclusiu. És un abans i un després. Pensa que ara no hi haurà... Són zones marcades que s'aniran ampliant, no? Però tu pensa que si jo tinc la iaia, que la iaia no me pot caminar, que era amb una cadira de rodes, ja no tinc que dir-li que he anat a l'hotel. Me la puc emportar a fer la visita als ports, perquè ja hi haurà una ruta marcada on jo puc anar amb la meva família i puc prendre la meva iaia, que en aquest cas pues, no pot caminar en cadira de rodes. És un abans i un després. El president de Multicapacitats i membre de la taula d'ecoturisme, Isaac Padrós, ha celebrat l'interès que ha despertat la guia en el sector. Ha arrelat moltíssim. Ha despertat l'interès per començar a posar-lo a terme i a practicar-lo en diferents territoris de Catalunya i, sens dubte, doncs, això és fins i tot la millor notícia que podíem esperar, no? Aquest interès global i de diferents administracions a la vegada. En el transcurs de la jornada també s'ha celebrat el 30è plenari de la Taula d'Ecoturisme de Catalunya, on s'han concretat accions sobre el Fòrum Mundial d'Ecoturisme GEF 2024, que s'organitzarà a Catalunya la tardor del proper any. La directora general de Turisme, Marta Domènech, ha celebrat la feina feta en favor de l'ecoturisme universal. És que s'ha fet molta feina, però que encara en queda moltíssima per fer. Entre altres coses, també acompanyarem molt un segell de qualitat dels guies amb els sistemes de parcs per acompanyament i sempre molt amb el punt de mira el tema del turisme universal o des de la multicapacitat. Per tant, bueno, i s'ha teixit tota una sèrie de reunions posteriors per continuar treballant en aquest sentit. L'alcalde de Prat de Comte, Juanjo Malras, ha celebrat poder acollir una jornada com aquesta al poble. Les inquietuds de l'Ajuntament i de la gent d'aquí del nostre poble, ja en concret, ja que estem aquí en general, sobretot a la Terra Alta també i a les Terres de l'Ebre, ha sigut... treballar temes tant de turisme com temes de mediambientals. No? Per tant, per a nosaltres és una gran oportunitat de donar-nos nosaltres a conèixer. Durant la jornada també s'ha realitzat un tast de gastronomia amb l'oli com un dels protagonistes i un taller de camp guiat a l'àrea recreativa La Franqueta, a Horta de Sant Joan.